Em cansa la mà. No. Passeu. S'han quedat enganxades. No, dale el pedal, que no corre. No, Agustí, Què passa, Enric? La puta, al final t'has sortit de la teva. No et fiques al riu? Està molt freda, tio. Està molt freda, tio. Ja va. Espera que passin tots i em fico una mica. Ah, caño. Va, Joan. Wow.
Saludos. Udah. Ya en 50, María, María, ya en 50, ya en 50, Yo no sé, pero yo cuando me canse paro.
Em sembla que l'última no la veurem pas. Em sembla que l'última no la veurem pas. No, no, si és que s'ha trencat del tot. S'ha trencat del tot. Montse! Va, aquest any guanyem la Lliga! Aquest any guanyem la Lliga! Peter, això... No sé si són els últims. Laura! Laura, que són els últims ja. És que no veig res d'aquí. Sí o no? Ah, vale, vale. Hòstia, com els penso. Loli! Loli! Ja no la bateria, jo no tinc una hora de bateria, com s'acaba i s'acaba. No que corrin. Aquell, jo me sembla que va baix cap a dalt. Ja està, no? Aquí s'han embolcat. Me sembla que té diu cap a dalt ja. Jo amb una en tinc prou. No, si a la Paula hi vaig passar-ho ja.